Benvinguts, bona nit a tothom. Us parlem des de la carpa a Sant Julià de Lòria. Estem ja en el centre del dia, la missa que retransmitirem dintre d'uns moments. Han vingut des de diferents llocs, tenim a joves del Principat d'Andorra, joves de Catalunya i de les diferents llocs com València. Us donem la benvinguda i us diem que aquesta retransmissió la podeu seguir a través d'Andorra Televisió pel Principat d'Andorra, a través de Pirineus Televisió per totes les comarques pirenaiques, també per Ràdio Estel, seguint les zones per tot Catalunya, així com la web del Bisbat i el Facebook. Aquest canal in Music, a diferència potser d'altres edicions, ha tingut un fil conductor molt clar a través de l'encíclica del papa francès, de Laudato Si, de Lloat sigueu, tenint cura de la nostra natura, tenint cura del nostre món, i això és una cosa que s'ha anat venint i repetint al llarg de les activitats que hem anat desenvolupant des d'ahir. Ho anirem veient al llarg d'aquesta retransmissió també. Doncs, si voleu, us comentem una miqueta què és el que hem fet al llarg de tot el dia. Al matí nosaltres hem estat treballant sobre la música i ara mateix a la carpa tenim el gospel que està preparant-se per l'espectacle d'acompanyar la missa i ara mateix veiem com la gent es va plegant i es van donar cita aquí en la carpa de Sant Julià de Lòria. Aquesta activitat ha plegat no només als grups de joves participants, vinguts, com dèiem, d'arreu d'Andorra, del Principat de Catalunya, també de València, sinó també aplega nombroses persones que es traslladen principalment de les parròquies veïnes de Sant Julià, des d'Andorra la Vella, en Camp, i per això aquesta celebració veureu que té una afluència important. Gospel Viu, que és el grup de gospel que amenitzarà i que ens cantarà les cançons d'aquesta Eucaristia, no estan sols, sí? Perquè en aquest festival hi han participat molts altres grups. Ahir va obrir el festival l'artista convidat i ara, i després va participar també a l'Estat un grup de Manchester amb una trajectòria important. Si voleu, podem veure un vídeo, un petit reportatge del que va ser l'inici d'aquest festival al Canal in Music i veureu aquesta entrada important que vam tenir. Futurs capellans de Espera, güey. Bueno, jo vaig vindre l'any passat i m'ho vaig passar molt bé i aquest any han vingut elles perquè els vam comentar i els vam dir que era molt xulo i que tenien que vindre i aquest any s'han animat. Jo fa 2 anys que vaig vindre i primer any estava bé, però després el segon any no vaig vindre. La música i molt bon rotllo. Diversió, amics... Jo què sé, That's
Durant aquest matí s'han anat succeint diferents activitats. Al matí hem començat amb la pregària i després hem tingut l'espai Dona't a conèixer, un espai en el qual els joves han intentat expressar a través de la música tot allò que porten al seu cor. La música com a llenguatge, la música com a unió. Aquest any han estat 10 els grups participants que han pres part d'aquest concurs, un concurs que també aplega nombroses persones perquè els pares, les mares, les famílies d'aquests participants també els agrada venir a veure els seus fills i filles com actuen. I veritablement ha estat un espai molt compartit, un espai molt viscut i molt alegre. Si us sembla, Carolina, també podem veure també un vídeo que ens ensenyarà també tant moments de la pregària com aquest Dona't a conèixer. Turning my days into squalor, ruining my daydream. Now try to behave, so I let you stay for a while. You're just a little liar. I'm trapped in a strait, a reason of going wild. You're just a little liar. Ens acompanya ara mateix en Carles Plana. Què tal? Moltes gràcies per haver acceptat la nostra proposta d'aquesta entrevista. Merci. El Carles és acompanyant d'un grup de joves que veniu de Rubí. Rubí. Sí. És el primer cop que veniu al Canòlic, No, ja fa 3 anys que venim. 3 anys que veniu de les 5 edicions. Això és un projecte ja a llarg termini. Jo crec que ja s'està consolidant. Molt Sí, bé. sí, sí. Us volem preguntar, especialment com a acompanyant, què ens podeu dir? Quines motivacions els doneu als joves per poder assistir a una activitat d'aquest tipus, un festival musical d'àmbit cristià? Mira, d'entrada no és gaire fàcil, també, perquè nosaltres passem per les classes, som dels maristes de Rubí, passem per les classes de batxillerat i quart d'ESO. I una miqueta, doncs, d'entrada els diem, voleu venir a un festival de música cristiana? Llavors hi ha una miqueta de nerviosisme, què és això de música cristiana? Llavors els hi posem una mica dels vídeos, els expliquem una miqueta l'experiència i com ja tenim nois que han vingut abans, una miqueta també comparteixen amb ells i penso que això és el que els hi fa decidir-se a apuntar-se. Perfecte. Amb la vostra experiència que teniu d'aquests 3 anys de Canòlic Music, suposo que també heu vist una evolució, el festival també ha anat fent-se gran, per parlar d'alguna manera. Quina valoració faríeu d'aquesta 5a edició del festival? Home, ara per ara crec que força positiva. El festival el concert de música d'ahir a la nit, L7A7, realment va arribar força als nanos. I ara venim d'un concert testimoni de Cel 150 i jo penso que ha arribat, perquè són gent que parlen directament, com jo els dic, han anat sense tapujos directament i em sembla que hauran arribat a ells. Moltes gràcies, Carles. Esperem que a la 6a edició del Canòlic Music torneu a acompanyar. Deixem que vagis amb el teu grup Perfecte. perquè participeu d'aquesta Eucaristia. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Vinga, merci. Tot seguit entrevistarem. El Canòlic Music es fa concretament aquí en una de les parròquies d'Andorra, Sant Julià de Lòria, la parròquia que trobem en primer lloc comunicant-se amb Catalunya. I el Canòlic Music ha tingut un col·laborador des de sempre molt important, com és el Comú de Sant Julià de Lòria. Aquí tenim a la Paquita Barbero,
la Paquita. La Paquita és consellera de Social del Comú i li volem preguntar què representa un festival com el Canòlig Músic per una parròquia com Sant Julià, una parròquia definida com una parròquia de fires, veritat? Bueno, de fires, ha començat fa un parell d'anys les fires, però el Canòlig Music ja és el 5è any que ho fem, és un festival consolidat i el Comú està encantat de formar part i poder ajudar que aquest projecte tiri endavant i pugui durar molts anys més. Crec que la implicació del Comú és força important en aquest festival. Sense la vostra implicació seria complicat de poder tirar endavant un projecte d'aquestes dimensions. Sí, la veritat és que, bueno, sobretot la carpa és fonamental per tindre un bon espai molt gran perquè pugui vindre molta gent, però a part també el centre cultural per dormir, la gent a Naturlàndia, el centre esportiu, evidentment és algo que fem conjuntament amb el mossèn Pepe i a més ho fem amb molt de gust. Es diu que Andorra és cruïlla de camins i especialment Sant Julià, que és un lloc de pas. Sí? Ens podria dir la implicació que té aquest festival per un lloc com Sant Julià? Bueno, per Sant Julià és un tema molt important, sobretot per això, perquè és un tema d'entrada a Andorra, una parròquia d'acollida que dona la benvinguda a la gent quan arriba aquí, a llavors poder fer aquest festival de música cristiana per nosaltres aquí, la parròquia és superimportant. Molt bé, doncs agraïm també de nou les seves aportacions, la seva visita i li donem moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bé. La carpa es va omplint, els joves han anat arribant, després d'aquesta tarda els tallers han tingut una durada aproximada d'unes 2 hores, de 4 a 6 aproximadament, tallers que s'han desenvolupat en 2 espais, el Centre Cultural i de Congressos Lauredià, amb 2 sales, la Sala Rocafort i la Sala Claró, i també a l'Església Parroquial un altre grup. Quan diem de tallers estem parlant d'activitats que es desenvolupen amb més proximitat respecte als joves. Els grups, els cantants, els artistes estan a poca distància dels joves i hi ha una interacció molt més important que la que poden tenir, per exemple, amb un concerts com els que tindrem de continuïtat aquesta nit. Carolina, no sé si potser en aquesta edició no has participat en cap dels tallers, perquè em consta que estaves amb d'altres coses, però en edicions anteriors havies participat en tallers. Ens podries, per exemple, explicar aquest concepte de taller en relació amb un concert? Què li pot aportar al jove? Clar, és una cosa més pràctica. La idea és que el jovent es porti aquesta experiència de la música com a mitjà i com a recurs per donar a conèixer aquest missatge evangelitzador. Un moment de trobada, de proximitat, i intenten tenir pinzellades d'alguna manera. La veritat que jo crec que és una forma molt pedagògica. Et sembla que també puguem veure un vídeo d'aquests tallers, també que ens il·lustrarà una mica això que diem, aquesta proximitat? Pues sí, som-hi. Entrem. Todo lo cura el ibuprofeno. ¿Sabéis lo que es el ibuprofeno? El ibuprofeno cura todo. Oye, pues llevo un ibuprofeno aquí, lo despacemos, ¿no? El tiempo lo cura. Se ha caído y se ha roto una pierna. Pobre amiga tuya. Sal 150, Álvaro Fraile, els han pogut veure amb aquests vídeos dels tallers que s'han desenvolupat durant aquesta tarda. Us parlàvem abans també de Gospel Viu, com a referent en la música gospel. Em deien
música gospel urbana o gospel modern, un grup de gospel que en veritat té una gran trajectòria dintre del Principat, però també dintre de l'estat espanyol, que ha participat en nombrosos festivals i en llocs tan emblemàtics com el Palau de la Música o el Liceu. Els tenim aquí, un grup format per entre 60, 70, 80 persones, que les veurem sobre de l'altar, amb una grada preparada perquè puguem gaudir de tot aquest espectacle. I si us sembla, i per fer un tastet al que serà la seva música, podem donar entrada també a un nou vídeo. No? Perdoneu, em diuen que no podem donar entrada a aquest vídeo, però sí que tenim preparat una tercera entrevista, potser l'entrevista més important, no, Carolina? Clar, els protagonistes d'aquesta edició i de les altres edicions del Canoli Music són els joves. Els joves són aquells que són els protagonistes d'aquest festival de música. I entre nosaltres tenim a l'Andrea. Ara mateix passaré a presentar-vos. L'Andrea ens explicarà què ha sigut per amb ella aquesta experiència del gospel. Benvinguda, Andrea. Hola. Hola. Ens acompanyes i d'on vens? De la Seu d'Urgell. Formes part del grup T per T. Sí. Ens podries explicar una mica què és això del grup T per T? Bueno, és com un grup de joves que pots compartir vivències i tal. Teniu un monitor, us reuniu setmanalment? Sí, cada 15 dies. Cada 15 dies. Llavors us van fer la proposta de participar en el Canoli Music. Com tu vas prendre això de participar al Canoli? Bueno, jo ja era el tercer cop que venia, llavors pues, era una experiència més, encara que ja ho havíem viscut. Llavors ens pots comentar quina és la motxilla, no? Totes les experiències viscudes. No és la primera vegada. Has participat 3 vegades al Canoli Music, com tu bé has dit. Llavors, quines serien les coses que tu t'emportes d'aquesta experiència? Pues una experiència única que poca gent la pot viure i que recomanaria viure-la, perquè, no sé. Si haguessis de dir 3 coses importants de valors de l'experiència, què diries? El canal que és alegria, viure el moment. Molt bé. Estar feliç amb tu mateix. I una coseta més. Podries dir-nos, per altres joves que no han participat mai, què els diries? Quin missatge els podries transmetre? Pues que vinguessin a viure aquesta experiència, que és una cosa més que, encara que no sàpigues com va, et pot enriquir. I els animaries a venir? Sí. Sí o sí? Sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. T'agraïm molt que ens hagis concedit aquests minutets. Gràcies per venir. De res. Com heu vist, l'Andrea no era la primera vegada que participava al Festival de Canoli Music. Per ella ha sigut una experiència enriquidora, per això es va plantejar repetir-la i la veritat, li deixa un bon sabor de boca el fet de participar. Per ella ha sigut un viatge d'il·lusió, de festa, de música, de compartir. Veus, Fito, com el jovent viu l'experiència del Canoli? De fet, l'organització del Canoli Music es planteja aquesta activitat, l'Eucaristia, com l'eix central al qual giren la resta d'activitats. Una Eucaristia que serà presidida per mossèn Pepe i concelebrada per uns quants mossèns del nostre bisbat. Oh, it's that break in the morning.
Sí, val. Parròquia Sant Agustí, sisplau, es posa aquí davant, Parròquia Sant Agustí. La gent de la Parròquia Sant Agustí, sisplau, aquí davant. Necessito un voluntari de la vostra parròquia que... Una persona. Ràpid. Vale, vine. We thank him for the beautiful night like tonight. We thank him for you. For our loved ones. La pregària, que és... So this little song is dedicated to our Savior, Jesus Christ. Quan acabin ells tres de parlar aquí dalt, comencem les pregàries. Una cosa també pensem que interessant de poder-vos comentar és que aquest canòlic no només és un festival en el qual els joves hi participen, els joves hi prenen part, sinó que també és un festival on hi ha una mescla de generacions. Podeu veure, per exemple, que amb aquesta celebració hi ha aquest intercanvi entre persones d'edat més avançada, amb joves, amb parelles que porten els seus fills petits. És a dir, el canòlic aconsegueix també, a través d'aquest vehicle de la música, apropar també aquestes generacions al sentit cristià també del nostre essència. Sí, de fet, Fito, hem dit que els protagonistes del Canoli Music són els joves, però la veritat que el Canoli Music és per a tothom. És un espai de trobament, d'acollida. Jo crec que la gent cada vegada, si més no, s'apropa per curiosejar i després torna al Canoli Music. Jo crec que això és una nota distintiva. Dèiem al principi que el Canòlic Music havia potser tingut un origen amb aquest punt de trobada especialment pensat en el compartir de la música, però les imatges que estem podent veure ara d'aquesta carpa ens diuen també això que us estàvem comentant, aquest intercanvi cultural i aquest intercanvi generacional que estem vivint gràcies a aquest canòlic. Una altra cosa que també pensem que és interessant de fer saber és que, us dèiem al principi, aquesta retransmissió a través dels mitjans que es podien veure. Per primera vegada, aquest Canòlic Music i per primera vegada amb retransmissió de les Eucaristies, doncs aquesta Eucaristia es podrà veure de forma completa i en directe des d'un lloc tan especial, amb unes persones que potser, si ho estan veient, és perquè en tenen una necessitat molt especial, com és l'Hospital. L'Hospital Nostra Senyora de Meritxell avui té l'oportunitat de seguir-nos. Les donem la benvinguda a totes aquelles persones que s'han apropat a aquesta celebració, malalts, els acompanyem. Moltes gràcies. I com no també donar-los especialment molt suport, ànims i la seva pronta recuperació. Si us sembla... Estem fora. Aquest senyor l'he buscat des de Barcelona. Es diu Ignasi Carós. Lord, we
aquí bé. Ara parlo amb aquesta gent de ràdio. No hi ha preparats, Aquest intercanvi generacional el trobem, hem buscat una persona doncs, que ens pugui expressar també i explicar la seva experiència. Tenim amb nosaltres l'Ignasi. Benvingut, Ignasi. Moltes gràcies. Molt bé, d'on veniu? Venim de Barcelona, però tenim família aquí de l'Andorra i a més seguim bastant el tema del gospel viu i tal. Llavors, sapiguem que aquí ja fa uns anys que s'està fent el Canori Music i a més ens agrada també moltíssim el tema de musical, dic, anem cap allà, doncs, en fi, a fer una mica de bona colla, no? És a dir, que m'esteu dient que hi ha dues raons fonamentals. Primer, perquè coneixeu a Gospel Viu, teniu la sort, jo no l'he sentit mai, per exemple, però vostè sí? Sí, els he sentit més d'una vegada, perquè a més no paren de fer concerts per tot arreu, i hi ha un bon grup que són de Figueres i tal, hi ha algun parent també dintre del grup, i ens ho passem força bé, sincerament. El Canònic Music ha fet un bon fitxatge aquest any. Jo diria que sí, sincerament. Molt bé, perfectament. També us volia preguntar, vostè, una persona amb una certa edat i una certa experiència ja, sí? Com veieu una celebració d'aquest tipus, una celebració en l'àmbit cristià, amb aquest intercanvi que dèiem abans de diferents edats? Em sembla força bé. A més, et dic una cosa, que vulguis o no vulguis, tenim el futur de la gent cristiana estan aquí al davant, assentats a terra. Per tant, d'alguna manera o altra, no és que nosaltres ja estem de passada, però vull dir, això ha de seguir. I aquests són els que ens ajudaran a seguir-ho, no? Aquest canal té aquestes coses. Ahir a la nit podíem gaudir amb els joves d'un grup de Manchester de música rap molt modern, amb una potència increïble. Avui gaudirem de música gospel amb una eucaristia que esperem que sigui viscuda a tope. Espero que sigui així, sincerament. Força bé. Ignasi, moltes gràcies. A vosaltres. I a seguir-ho. Molt bé, veieu, la carpa es va omplint, jo diria que està pràcticament plena. El grup de Gospel Viu, estan ja col·locats en aquesta graderia que us esmentaven al principi, confeccionada especialment perquè la seva visió i la seva sonoritat siguin ben lluïdes. Ja també veieu... Sí? Estan preparant els mossens, estem a punt de començar la celebració. Ja veiem com els mossens es preparen. Tenim el cor gospel a sobre de l'escenari, a punt de començar aquest moment de pregària, l'Eucaristia. L'Eucaristia serà presidida, com us dèiem, per mossèn Pepe, rector de la parròquia de Sant Julià de Lòria, celebrada per diversos mossens del bisbat i també amb la participació especial de Raúl Tinajero, el delegat de Pastoral, vingut especialment també de Madrid, repetint edició. L'any passat ja el vam tenir entre nosaltres. Amics del Canònic Music, molt content de poder estar, gràcies als nous mitjans de comunicació, enmig de vosaltres, a pesar d'estar una mica lluny de distància. Una gran festa, un gran esdeveniment que ja comença a tenir tradició, llarga tradició. Envio, doncs, a tots els que participeu al Canònic Music, sobretot els joves, però també les autoritats, el rector mossèn Pepe, a tots els seus col·laboradors i a tots els més grans que també us uniu a la festa. Sigueu d'Andorra o de fora que heu vingut, a tots una salutació molt cordial. Somos un pueblo de acogida, nous sommes un peuple qui accueille tous ceux qui viennent. Per tant, sigueu benvinguts, disfruteu molt. La música és camí cap a la bellesa, la música és bellesa, la música ens porta també cap a Déu, cap als germans. I a la música acompanya també la contemplació de la natura, que és l'obra de Déu. Que aquest Canònic Music d'enguany sigui també un cant de lloança al Senyor. Lluem-lo a ell, Senyor de les criatures, Senyor de la música, Senyor de l'amistat, Senyor de la dignitat humana. Una abraçada ben gran per a tots. Y os quedeu aquí baix, no? Ens col·loquem. Canto d'entrada.
situem. No, ens posem aquí. I will leave my eyes to the hills, knowing my head is coming from you. Your peace you give me in time of the storm. You are the source of my strength. Oh Lord, you are the strength of my life. And I lift my hands in total praise to you.
Total Prayer de Gospel Viu. Y el Espíritu Santo. Amén. Que la gracia de nuestro Señor Jesucristo, el amor de Déu Pare y el do de l'Espírit Sant en aquesta tarda d'alegria compartida, de pregària cantada, es fa present el Déu de l'amor i de la vida. Avui ens unim a tota l'Església Universal en aquest dia solemne de nostre Senyor Jesucrist, Rei del món, Rei de l'univers. Posem la nostra vida, la nostra presència davant Déu. Cadascú li presenta al Senyor la seva situació, el seu neguit, les seves alegries, els somnis, els reptes, a tots els que un any més participem d'aquesta 5a edició del Festival Canoli Music, adreçat a vosaltres, protagonistes, privilegiats de Déu, els joves, els adolescents, lo milloret de casa nostra. Comencem l'Eucaristia amb una actitud d'humilitat, de confiança, perquè no som perfectes i per això li demanem perdó. Per les vegades en què no cuidem la natura i la creació, Senyor, tingueu pietat. Per les vegades que dels nostres boscos fem un mal ús, incendis, Crist, tingueu pietat. Per les vegades que no som responsables amb l'ús de l'aigua, un bé privilegiat que tants voldrien. Senyor, tingueu pietat. I Déu Pare Omnipotent s'apiada de nosaltres, perdona les nostres faltes i ens porta a la vida eterna, i cantem el cant de glòria. Preguem, Déu omnipotent i etern, vos heu volgut reunir totes les coses en el vostre Fill estimat, Rei de l'univers. Feu que tota la creació, alliberada de l'esclavatge, us serveixi fidelment i us glorifiqui per sempre. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna pels segles dels segles, sentem i escoltem la paraula de Déu, que avui l'Anna ens proclama, preciosa lectura d'avui. Lectura del llibre del profeta Ezequiel. Això diu el Senyor Déu. Jo mateix buscaré les meues ovelles i en faré el recompte. Les comptaré com el pastor recompta el seu ramat, el dia que es troba amb les ovelles dispersades, i les recolliré de tots els llocs on s'havien dispersat el dia de núvols i boira. Jo mateix faré pasturar les meues ovelles, i jo mateix les duré a reposar, diu l'oracle del Senyor Déu. Buscaré l'ovella perduda, faré tornar la que s'havia allunyat, envenaré la que s'havia fet mal, faré posar bona la malalta, mantindré les grasses i robustes, les pasturaré totes amb justícia. I a vosaltres, el ramat, el Senyor Déu us diu això. Judicaré entre l'un i l'altre, moltons i cabrits. Paraula de Déu. Us lloem, Senyor. L'Anna és una participant del grup de València. Ens ha llegit aquesta primera lectura del profeta Ezequiel. Rush my
the wind. He changed my heart and renewed my mind. Now I have the peace with me. Oh, yeah. I'm gonna make most high. I'm gonna live your name. I cannot deny. Tell everybody if I could. Gonna live. I'm gonna make most high. I'm gonna live your name. I cannot deny. Tell everybody if I could. Tell everybody if I could. Now every day just change you claim me. I haven't been the same. Although I have many ups and downs, your love for me has never changed. There's very in your life that I'm having you. It's been the up and down, to peace and joy and happiness. To think there is so much. Oh, I'm gonna make more fun. Gonna live your life. I cannot deny. Tell everybody if I could. Tell everybody if I could. Hey, yeah. Gonna live your life. I cannot deny. Tell everybody if I could. Say, Lord, you've been good, so good to me. Like no one else could. Like no one could. Yeah. All night long to me. Arriba el moment de la segona lectura. La segona lectura estem Escoltem ara convidats a les veure paraules que ens adreça a tots els aquí participants del Canoli Music, l'estimat un vídeo, Papa Francesc. com diu el concelebrant, el que presideix la missa, Monseñor Francisbet, un vídeo del Papa Francesc. Recuerdo que la tierra es una herencia común cuyos frutos deben beneficiar a todos. Sin embargo, ¿qué pasa en el mundo donde vivimos? La relación entre la pobreza y la fragilidad del planeta requiere otro modo de ejercer la economía y el progreso, concibiendo un nuevo estilo de vida. Porque necesitamos una conversión que nos una a todos, liberarnos de la esclavitud del consumismo. Y este mes te hago una petición especial. Que cuidemos de la creación recibida como un don que hay que cultivar y proteger para las generaciones futuras.
cuidar la casa común. I cantem el cant Aleluia. Glory, glory, hallelujah, since Salema burned down. Glory, glory, hallelujah, since Salema burned down. We sing glory, hallelujah. I feel so much better since I let him down, I let him down. Que el Senyor sigui amb vosaltres. Proclamació del Sant Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles: quan el Fill de l'home vindrà amb el seu poder, acompanyat de tots els àngels, s'asseurà al seu tron gloriós i es reuniran davant d'ell tots els pobles. Llavors, els separarà entre ells com un pastor separa les ovelles de les cabres i posarà les ovelles a la dreta i les cabres a l'esquerra. Després, el rei dirà als de la seva dreta: veniu, veniu, benigns del meu pare, preneu possessió del regne que ell us tenia preparat des de la creació del món. Vosaltres, quan jo tenia fam, em donàreu menjar. Quan tenia set, em donàreu beure. Quan era foraster, em vau acollir. Quan em veiéreu despullat, em vau vestir. Quan estava malalt, em vau visitar. Quan era a la presó, vinguéreu a veure'm. Els justos li respondran: Senyor, quan us vam veure afamat i us vam donar menjar? O que passàvem set i us vam donar a beure? Quan us vam veure foraster i us vam acollir? O despullat i us vam vestir? Quan us vam veure malalt o a la presó i vinguérem a veure-us? El rei el respondrà: us dic amb tota veritat que tot allò que fèieu a cadascun d'aquests germans meus, per petit que fos, m'ho fèieu a mi. Després dirà als de la seva dreta: lluny de mi, maleïts, aneu-vos-en al foc etern, preparat per al diable i els seus àngels. Vosaltres, quan jo tenia fam,
no em donareu menjar. Quan tenia set, no em donareu beure. Quan era foraster, no em vau acollir. Quan em veiéreu despullat, no em vau vestir. Quan estava malalt o a la presó, no em vau visitar. Ells li respondran, Senyor, quan us van veure afamat o que passàvem set, foraster, despullat, malalt o a la presó, i no vam fer res per vos? Ell els contestarà, us ho dic amb tota veritat, tot allò que deixàveu de fer a cadascun d'aquests per petit que fos, m'ho negàveu a mi. I aniran als suplicis eterns, mentre que els justos entraran a la vida eterna. Paraula del Senyor. La homilia d'aquesta Eucaristia tindrà un punt d'originalitat. Mossèn Pepe Xisbert convidarà a 3 joves, la Irene d'Andorra la Vella, el Toni de Trem i la Gemma de la Portella, a mantenir un diàleg amb ell. Escoltem-lo. Veiem com els joves entren amb uns tamborets, on s'asseuen. Ara és quan sempre la comunitat cristiana, quan celebra l'Eucaristia, fem l'homilia, fem el sermó, i avui volem que aquesta celebració del Canoli Music tingui un ressò i la paraula dels joves. Allò que de vegades tantes comunitats cristianes arreu fem de la lecció divina, de comentar la paraula de Déu, avui, amb tots els que sou aquí, físicament present, a tots els que des de casa vostra, a través de la televisió del nostre país, Televisió Nacional d'Andorra, Televisió dels Pirineus, Lòria TV, a través de Radio Estel, per totes les terres veïnes catalanes i estimades, tots els que des de casa vostra seguiu aquesta retransmissió en directe, però de manera ben especial avui, inaugurem, estrenem i saludem des d'aquí els malalts del nostre Hospital Santa Maria de Meritxell del Principat d'Andorra. Des d'avui iniciem aquest acompanyament espiritual dels malalts amb la possibilitat cada dia de participar de l'Eucaristia, i és un gran regal perquè és el regal del Senyor. Avui tenim entre nosaltres a la Gemma, al Toni, a la Irene. Què? Què ens ha dit la paraula de Déu d'avui? Quin ressò ha produït en vosaltres? Bé, el ressò que ha produït en mi és... Jo he sentit que, com el pastor, que portava les seves ovelles, i jo això ho veig com que jo, per exemple, porto els nens aquí, a l'excursió del Canòlic, i ho veig com que és com un referent per a mi. Ells em veuen com un referent i això per mi a mi m'omple molt. I també, ells ho veuen com el pastor amb les ovelles, però en realitat són com tota una família que junts cadascú aporta el seu, tot i que hi ha un responsable que els ajuda, sempre tots aportem un gra d'arena en tot. Jo ho relacionaria amb el tema de l'acolliment. Un acolliment que no entengui de diferències, ja siguin de gènere, d'ètnia, de raça, ja que per causa d'aquestes diferències hi ha refugiats que estan morint de gana, de fred, als camps de refugiats, i també que es moren al mar buscant noves oportunitats als països desenvolupats. Per tant, crec que podríem aprofitar les oportunitats d'aquest cap de setmana, les experiències que ens ofereix el Canòlic Music, per fer una crida i impulsar aquest acolliment, i cridar ben fort que el nostre món no entén de diferències. Jo potser tinc una visió una mica més radical d'aquesta lectura. Personalment penso que hem d'agafar tots aquests valors que hem llegit i no només aplicar-los amb el que tenim al costat, sinó que hem de començar a obrir una mica més les nostres fronteres i anar-nos més lluny, no quedar-nos amb el que tinc al costat perquè és el que m'importa a mi. Si jo tinc aquests valors per ell, els he de tenir per tothom, tant per mi com pels de fora. Molt bé. També escoltàvem l'important sempre sabem que l'important no és la paraula ni del mossèn ni dels que som aquí, l'important sempre és la paraula de Déu. Ell és el centre. La comunitat cristiana focalitzem sempre la mirada al Senyor, protagonista de la història. I avui teníem aquest missatge. Sabeu que aquest any hem volgut que el Canòlic Music tingui una aportació, si més no, focalitzar la nostra mirada
amb el tema del canvi climàtic. I és un tema que no hem de deixar de costat. El papa Francesc ens convidava a tots a fer un ús responsable de la mare terra. Tot el que en aquest cap de setmana estem treballant, els que esteu participant d'aquest canal inici, va per aquí, focalitzar la mirada. Què penseu d'aquest missatge del Sant Pare, la Laudato Si, tot el que, aquesta crida a cuidar de la natura, què penseu d'aquest tema? Jo personalment penso que sempre ens ensenyen a respectar-nos els uns als altres, a ser generosos, a ser bones persones, però mai ens fiquen a la ment el ser respectuosos amb el medi ambient, ser respectuosos amb la terra, perquè vulguis o no, nosaltres tenim un món molt bo, però si nosaltres el cuidem, els que venen darrere també el tindran bo. Posa-te. Jo crec que també és molt important contribuir amb el medi ambient, no solament per millorar el planeta, sinó també per fer més, o sigui, per fer que no hi hagi gent que hagi de marxar de casa seva, ja que les seves terres estiguin afectades per desastres naturals que provoca el canvi climàtic. És a dir, que és un tema molt important, sobretot per això també. Bueno, jo continuant amb el meu radicalisme davant, si li voleu dir així, penso que no hem de cuidar únicament el planeta perquè jo ara mateix hi vic aquí, sinó perquè darrere meu vindrà gent que també hi viurà i té el mateix dret a tenir-lo igual que el tenim nosaltres. Molt bé. Aquest és el missatge que ens aporten els joves. Aquest és el seu missatge per aquesta tarda en aquesta celebració de l'Eucaristia en la que tots estem participant. Avui tanquem l'any litúrgic. És el dia de la solemnitat de Crist, Rei de l'univers. Tanquem un cicle, és com el cap d'any. La propera setmana encetem l'Advent, 4 setmanes de preparació a la solemnitat del Nadal. És un temps d'alegria compartida, que realment la nostra mirada, el nostre cor, les nostres aportacions, la nostra responsabilitat com a cristians compromesos d'avui, doncs, a partir de l'experiència que en aquest cap de setmana al Principat d'Andorra tots vivim, gaudim i celebrem, doncs que sigui un canvi a les nostres vides, que sapiguem aprofitar, que sapiguem sentir, que sapiguem també cantar lloances a Déu i que tot cant, tota lloança sigui sempre un cant a Déu, a la presència del Senyor. Que la nostra responsabilitat, que aquest crit també de l'Evangeli d'avui, a fer amb els altres, doncs, que pugui créixer la dignitat, sigui sempre una realitat. Així ho volem, així ho esperem. Enhorabona a tots, que realment l'Eucaristia que avui compartim sigui aquesta experiència de vida i de fe. No estem sols. Amb ell, majoria absoluta. Ho aconseguirem. Si volem, podem. Que així sigui. Gràcies. Interessant les reflexions que ha aconseguit mossèn Pepe d'aquests joves que de vegades, des de certs sectors critiquem, aquí hi ha hagut unes reflexions veritablement interessants i profundes. Sí, certament. Ara comença el moment de les pregàries. 5 pregàries al voltant de l'Església, la natura, la pau, la pobresa i la família. Escoltem-les. Preguem per l'Església, present entre les persones i testimoni d'amor enmig del món, pont de diàleg i de trobada, d'entesa i de solucions, ferma contra la injustícia, a favor dels dèbils i dels qui pateixen. Preguem al Senyor. Preguem per la natura, perquè és la nostra casa, perquè en formem part, perquè som els primers en fer-la malbé, perquè nosaltres podem salvar-la. Preguem per la pau a casa, la pau a tants llocs del món. No volem violència de gènere, no volem que ningú someti a ningú.
Preguem per l'erradicació de la pobresa, una economia al servei de tothom, ni primers ni tercers mons, capacitat de pensar en els altres, no esteu sols. Preguem per la família, venim d'algun lloc, recolzament, ajuda, dificultats compartides, esperança per a un futur millor de tothom. I amb aquesta imatge de fons, amb aquest videoclip que la setmana passada gravàveu, els joves d'Andorra, com a acompanyament de la pregària que avui ens presenteu, volem també avui tenir, sens dubte, un record ben especial per totes les persones que pateixen, pels malalts. Aquestes pregàries han sigut gravades al voltant del Principat, a Nagol, la Rabassa, al pont de la Margineda, al salt d'aigua que hi ha a Canillo i al final he conclòs a Canoli. Que el nostre recolzament sigui sempre viu i present. Preguem al Senyor, us ho demanem, Senyor. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre. Amén. Podem seure. Ha arribat l'hora de l'ofertori, el moment de parar taula. L'altar que ara tenim despullat serà guarnit i completat amb les ofrenes que aportaran 5 joves participants mentre podem escoltar In Presence of King, una nova cançó del grup Gospel View. And
to be in the presence of a king. Such an and a privilege to be in the presence of a king. There is, oh, there's a deliverance to be in the presence of a king. There is in His presence, Lord. Presence of a king. Presence of a king. Such a king. Senyor, us oferim el pa i el vi, la música, la vida, i us oferim aquest sacrifici que ens reconcilia amb vos. Feu que el vostre fill, rei de l'univers, doni a tots els pobles sempre la unitat, la pau, la cuida de la natura, la dignitat de tot ésser humà. Ell, que viu i regna pels segles dels segles, que el Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari. És el nostre deure, és la nostra salvació. Que sempre i en tot lloc pare sant, tots us sapiguem donar gràcies en cada moment. A vos, que ungireu sacerdot etern i rei universal, al vostre fill unigènit i Senyor nostre Jesucrist, per tal que en oferir-se ell mateix en l'ara de la creu, víctima immaculada i pacificadora, portés a terme el misteri de la redempció dels homes. Després de sotmetre tota la creació, posés en mans de la vostra majestat infinita el seu regne universal i etern, regne de veritat i de vida, regne de santedat i de gràcia, regne de justícia, d'amor i de pau. Per això, en aquesta tarda d'alegria compartida en el 5è Festival Canòlic Music, cantem l'himne de la vostra lloança. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat.
Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa, diguent l'acció de gràcies, el partí, i el donà als seus deixebles tot diguent: preneu, mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calce, i no van donant-vos gràcies el passar als seus deixebles tot diguent: preneu, beveu-ne tots, que aquest és el calce de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe, anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre Fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida, el calce de la salvació, us oferim les nostres vides, les nostres famílies, i us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra església estesa per tot el món, especialment pels qui pateixen, pels qui es troben sols, pels qui no troben dignitat a la seva vida. Feu, Senyor, de la nostra església, les nostres comunitats, les nostres parròquies i esglésies obertes, acollidores. Feu-la, Senyor, la nostra església perfecta en la caritat, juntament amb el Sant Pare, el Papa Francesc, en comunió amb el nostre bisbe Joan Enric, que avui ens adreçava aquest missatge als participants del Canoli Music, i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts. Els recordem, els tenim presents enmig nostre, a la Paquita, al Benigno i tants noms que tots portem gravats al cor de la vida. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la nostra estimada Verge Maria, la Mare de Déu de Canòlic, Sant Josep, el seu espòs, i tots aquells que han viscut a la vostra amistat, tinguem part a la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. A la vida no estem sols. Podem pensar en alguns moments que estem sols, caure en la tentació de llançar la tovallola, caure en el desànim. Mai por, mai. La mirada la focalitzem sempre al Crist, al Senyor. Ell és el centre, ell dona sentit a la vida. Per això ara, com a comunitat, com a germans, tots els que som aquí, físicament presents en aquesta Eucaristia del Canoli Music, tots els que sou a casa vostra, a l'hospital, a través de les zones de televisió i de les zones de la ràdio, ens unim amb la preciosa pregària que Jesús ens va ensenyar i cantem el Pare Nostre. Vingui a nosaltres
Allibereu-nos, Senyor, de què? Que és el que s'obre a la nostra vida, allò que ens dona felicitat, pau interior. Li demanem al Senyor que ens alliberi dels nostres mals, dels nostres patiments. I més enllà de les diferències, Senyor, feu que sempre hi hagi pau i unitat. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles, que la pau del Senyor sigui amb vosaltres. Germans, germanes, amb l'alegria del Canoli Music, d'aquesta Eucaristia ens intercanviem un signe de pau. Mentre tots els assistents en aquesta Eucaristia es van donant un signe de pau, la mà, uns petons, una abraçada, el cor de rock viu, el cor de gospel viu, ens canta aquest cant també de pau. Agnus Dei. Anyell de Déu, que llevó el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que llevó el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que llevó el pecat del món, doneu-nos la pau. Mireu l'anyell de Déu, el camí, la veritat, la vida, el rei de l'univers. Feliços nosaltres que tenim la sort i l'alegria de compartir avui aquesta taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. És el moment de la comunió. Mossèn Pepe reparteix el pa consagrat a dos mossens que el repartiran als assistents situats estratègicament a la carpa. Són mossèn Ivan Ayala i mossèn Gabriel Casanovas. Mentrestant, Gospel Viu cantaran dues cançons. I Speak Life, en primer lloc, i posteriorment Always. Mentre, com us dèiem, els assistents podran participar d'aquesta Eucaristia. Don't give up the fight for your life. You shall live and not die.
Life to your soul. Lord, bless your spirit. Oh, night for your life. You shall live and not die. Yeah. Oh. I speak life, you're gonna live. Oh, my brother, my sister, I speak life. You are the head and not the tail. You will prevail. I speak life. Don't give up the fight for your life. You shall live and not die. Yeah. You shall live and not You shall live and not die. I speak life, you're gonna live. Oh, my brother, my sister. Fantàstica interpretació de gospel viu, aquesta cançó és Speak Life. Els assistents han acabat de congregar, mossèn Pepe continua. Una acció de gràcies a Déu i a la vida. Avui ens unim a tota la comunitat cristiana, a tot el món, en aquesta solemnitat de Crist, Rei de l'Univers. I ho fem com a acció de gràcies a tots els participants, a tots els que heu fet possible, les autoritats aquí presents també, recolzant un any més aquesta iniciativa educativa, aquesta iniciativa d'obrir portes, com sempre hem fet al nostre estimat país, Andorra, terra de pau, un país que mai ha conegut la guerra, terra d'acollida, d'harmonia, de germanor. Que cadascú a casa seva, tal com fem aquí a Andorra, també sigui un espai d'acollida i de benvinguda, i que el centre sigui l'important, que el Senyor pugui continuar obrint camins d'esperança. Donar les gràcies també a tots els que heu vingut de ben lluny, recolzant aquesta iniciativa, Raúl Tinajero, els companys preveres i tots els que des del Departament de Pastoral de Joventut ens animeu a seguir endavant sembrant, sembrant, sembrant. Jo que sóc fill de pagès sempre deia al pare, la millor inversió, la formació. Que no ens cansem mai d'acompanyar, com ens dèieu abans, que no ens cansem mai de sentir aquest amor de Déu. És la millor acció de gràcies a Déu. Es posem en peu. Senyor, que els que hem rebut l'aliment que dona la immortalitat, ens hauríem sempre de seguir els manaments de Crist, Rei de l'Univers,
i puguem viure en el regne del cel amb ell, que viu i regna pels segles dels segles. Que el Senyor sigui amb vosaltres i que ens acompanya a tots plegats l'alegria, la força, la benedicció de Déu, que és Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, germanes, l'Eucaristia no acaba aquí. Continua de veritat al sortir per la porta del fons en el dia a dia. Que cadascú de nosaltres, allà on hi sigui instrument de pau i de presència de l'amor de Déu. Si volem, sempre podem. Que aquesta benedicció arribi a casa vostra, als vostres companys, a l'institut, a la universitat, a la colla d'amics. Que tinguem una bona tornada a casa nostra, que sapiguem gaudir d'aquest final del Canoli Music, una salutació ben especial que ens acompanyeu a través dels mitjans de comunicació. Marxeu en pau. Donem gràcies a Déu. I ara volem també, com a signe del Canoli Music, doncs, si més no, a un representant de cada Mossèn grup Pepe ens ho explica ara, ve un moment especial d'aquesta celebració. Acompanyeu amb els vostres joves, volem que us emporteu 25 arbres que seran repartits als responsables de les diferents escoles. Comprometen el seu grup a tenir cura de l'entorn natural i reben aquest arbre per plantar-lo en les seves respectives comunitats. Un bonic símbol d'acció de gràcies per acabar aquesta Eucaristia. És com un enviament, a mi em sembla, un enviament a tots els grups, a totes les persones que han vingut aquí, a tornar a la seva comunitat i a plantar aquest arbre, aquesta llavor, que faci el seu fruit. Sí, Fito, volem ser corresponsables del sosteniment de la vida a la terra. Jo només, si em permeteu, us voldria demanar una cosa. Mireu, nosaltres Gospel Viu... Escolta'm, si us sembla, el director i fundador de Gospel Viu, Moisés Sala, ens està parlant. 12 anys que cada any dediquem al nostre treball, la nostra música, gent de mig Catalunya que es dedica a cantar a favor de la infància, a treballar activament cada any per una entitat. Aquest any ens hem proposat treballar, 2017, per al projecte Invulnerables, que defensa Sor Lucía Caram, amb la Fundació Futbol Club Barcelona, Obra Social a Caixa, etc. Tenim un repte, un compromís. El dia 12 de març tanquem la gira de Reload al Palau de la Música. Tanquem la gira del nostre espectacle actual al Palau de la Música i donarem tot el nostre caché artístic al projecte Invulnerables que treballa pels nens més desafavorits del nostre país. Si, només si, arribem a assolir 500 persones més a cada xarxa social que tenim. Per tant, tots vosaltres teniu mòbil que els he vist. Jo us diria, a Instagram, a Facebook o Twitter, els mossens també, que ja en teniu també. Ara mateix, ho miraré després al final, al sortir, a l'acabar aquestes dues cançons. S'ha d'incrementar amb 400, us en perdono 100, 400 nous seguidors a Facebook, a Twitter, a Instagram, @gospelviu. Si ho aconseguim, tot el nostre caché del Palau de la Música del 12 de març de l'any que ve anirà íntegrament dedicat, destinat als nens més vulnerables del nostre país perquè puguin ser invulnerables. Moltes gràcies. I escoltem Lluís Plana. Moisés Sala ens ha invitat a participar del projecte solidari del seu grup de música de Gospel Viu. Un oferiment interessant, un oferiment sense cap mena de dubte al qual tots vosaltres hi podeu participar també. Tot seguit, Lluís Plana també ens vol dirigir unes paraules, delegat de joventut del Bisbat d'Urgell. Els nostres adolescents i joves que hi han participat i també els responsables que els heu engrescat i que esteu aquí amb ells una o dues nits. Ara cridarem als grups un a un i, sisplau, que vingui un responsable. Si està aquí dalt, doncs d'aquí dalt, però si no estigués aquí dalt, algú dels que estigueu a baix. Maristes Rubí. Donant continuïtat amb això que us dèiem, amb aquesta acció de gràcies, repartint i donant amb aquest símbol d'enviament aquest arbre que serà plantat a cadascun dels seus llocs d'origen. En Lluís Plana, el delegat del Bisbat d'Urgell, delegat de joventut, va cridant un a un aquests 25 grups participants en aquesta 5a edició de la Canòlic Music per donar-los aquest arbre, per donar-los l'arbre que s'emportaran cap a casa seva, per plantar-lo i per compartir-lo i per cuidar-lo.
Té per té de la Seu d'Urgell. La Salle de la Seu d'Urgell. Continuen rebent aquest arbre, Escola Dansa veiem de la Seu com a d'Urgell. símbol d'unitat, arbre que hauran de cuidar i plantar-lo a les seves respectives comunitats. Aquí a la carpa es respira un ambient de família, un ambient de festa, i els responsables es van atansant a recollir l'arbre amb alegria. Al llarg de la celebració hi ha hagut moments de molta intensitat. Un moment, per exemple, del cant del Pare Nostre, amb tots els joves agafats de les mans, un grup de joves que es troba a sobre de l'altar, abraçats i cantant junt amb el grup de gospel. Aquest Pare Nostre ha estat, sens dubte, un dels moments més importants. Aquest que estem vivint ara també és un moment emotiu, un moment entranyable, un moment que aixeca rialles per part dels assistents aquí a la carpa, quan aquests joves van rebent aquest arbre. Cada grup aplaudeix especialment el seu representant, pensant segurament en quin lloc trobaran per poder-lo plantar, de quina manera en faran una cura sostenible, una cura raonable, i pot ser això també una experiència i un exercici a plantejar en una futura edició, l'edició de l'any vinent, pensar, per exemple, i saber què se n'ha fet d'aquest arbre, en quines condicions està, on es va plantar. És una qüestió que es pot plantejar a l'organització de fer aquest seguiment. 25 grups que van degotant, un a un, grups, com us dèiem a la presentació, de les parròquies d'Andorra, de diferents ciutats i pobles de Catalunya, i grups també de més lluny, com ara València. El Lluís Plana ha esmentat ara València. Un grup de joves nombrós. Sant Agustí. De salesians, Fito. Sí, l'organització d'aquest Canòlic Music s'ha convertit a través de les diferents edicions cada vegada en una organització més complexa, una organització que necessita d'infraestructures importants, per exemple, el seu allotjament. Aquests joves han dormit i volem d'aquí també donar les gràcies en llocs com el Poliesportiu de Sant Julià, han dormit al Col·legi Sagrada Família d'Escaldes, a la Casa de Colònies d'Aina, un grup nombrós també, i a través del transport amb autocars han pogut fer aquest recorregut i també presentar-se de nou a les activitats divendres primer, ahir al vespre i avui tot el dissabte. Demà serà el moment ja de tornar cap a les seves cases. Instituts de la Seu d'Urgell. Es continua vivint aquest moment emotiu. L'assistència a la carpa continua sent molt alta, esperant la finalització d'aquesta Eucaristia amb les dues darreres cançons de Gospel Briu. I que continuï la música i l'alegria. I com diu mossèn Pepe, que continuï la música i l'alegria amb aquestes dues cançons. Celebrate.
When I think about everything He can. Vinga, som-hi tots. Vinga, a veure com ballem, a veure com ballem i... Vinga, aquestes mans amunt. Som-hi, aquestes mans amunt i... Vinga, aquests braços. Som-hi, Andorra. Come on, celebrate it. Hallelujah. Hallelujah, celebrate. Celebrate. I ara, els que esteu aquí encara, acosteu-vos, que us volem cantar una cançó. Tothom cap aquí, tothom ben a la vora, ben a la vora, ben a la vora. Som-hi, Andorra, ben a la vora. Una cançó per tots els que heu organitzat el Canòlic Music Festival, una cançó dedicada als millors, que sou vosaltres. Call you when I need you, when my heart's on fire. You come to me wild and wild. You come to me, give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Speak a language of love like you know what it means. Oh, it can be wrong. Take my heart and make it fine. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone I've ever met. I'm certain your heart, I hang on every word you said, tear us apart. Baby, I would rather be there. In your eyes, I see the stars every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I can be no better place.
Fins aquí hem pogut gaudir d'aquestes dues meravelloses peces que ens ha ofert Gospel Viu. Entre nosaltres tenim el delegat de Joventut del Bisbat d'Urgell, organitzador també d'aquest macrofestival de música cristiana, juntament amb mossèn Pepe Xisbert, delegat d'ensenyament i rector de Sant Julià. Bona nit, Lluís. Bona nit. Gràcies per venir i prestar-te a que te féssim unes preguntes per tal que facin una miqueta de valoració de que encara no ha acabat aquest festival. Però podries avançar-nos quina valoració faries tu d'aquesta 5a edició? La valoració és molt positiva. M'atreviria a dir que és l'edició més bona en quant a l'organització, en quant al programa, les activitats, la resposta de la gent. Tinc la sensació que tot ha anat molt bé, molt rodat, tothom ha estat al seu lloc, els joves a tope. M'ha semblat fantàstic la prèvia del matí, les 7 a la nit, un grup, una aposta nostra per aquest any i ha anat molt bé, un èxit total. El concurs musical donat a conèixer extraordinari, també el grup guanyador i els grups participants. Els tallers de la tarda han estat francament molt bons en quant a testimoni dels participants i ja heu vist ara, heu sentit l'Eucaristia, Gospel Viu, els joves participant-hi. Penso que estem gaudint d'un festival realment molt bo. Rodó, segons tu. Sí. En aquest moment no us haig de dir, toquem fusta, que acabi igual, però em sembla que tot està sortint molt bé. Doncs ara et demanem que si poguessis avançar-nos alguna coseta, que si heu pensat quin Canòlic Music esteu ja preparant o teniu en ment, el Canòlic Music de l'any vinent. Segurament que estan bullint idees. Sí, bé, primer el que vull dir-te és que darrere del Pepe i de la meva persona hi ha tot un equip. El Canòlic Music és un equip de persones que fa molta feina, tothom tenim la nostra feina concreta i per tant és entre tots que ho fem possible. El Pepe i jo potser per raó del càrrec nostre de delegat estem més presents, però hi ha un equip enorme, un equip no només bo, sinó també una gent dedicada amb vocació que fa possible el Canòlic. Molt important aquest aspecte que tu comentes, Lluís, no només donar protagonisme a les persones que estan al davant i que és la vostra feina, la vostra missió està al davant, sinó aquest fet d'anar creant xarxa. Sí, a veure, el Canòlic és possible perquè hi ha un equip de persones. El Pepe i jo sols no faríem això possible. Hi ha un equip de persones molt important darrere i, a més, també és molt important tots els responsables de grups que són capaços d'animar a nois i noies i que venen amb ells un cap de setmana. Per mi hi ha aquí un testimoni, una vivència, un compromís que és molt important. Llavors, et puc avançar alguna idea, però sense consultar-la amb l'equip. Però com que són molt bones persones, a part de molt bons en la seva feina, crec que em permetran dir-ho. Que no ho tindran en compte. Jo penso que hem de... LZ7, ahir vam estar parlant amb ells i ens agradaria molt que tornessin l'any vinent. Tenim 2 projectes nous, estan sorgint un grup a Andorra i a Catalunya projectes nous, és a dir, grups musicals cristians, i em dona la sensació que són de molta qualitat i és possible que l'any vinent tinguem algun projecte musical nou, algun grup musical nou a l'escena andorrana i a l'escena catalana que puguin venir. A part d'això, jo crec que Gospel Viu ens agradaria molt que tornessin. I bé, i en la línia de créixer, també és molt important no només el que l'equip pensarem, sinó que diuen els participants. Volem que ells també tinguin llum i ells ens diuen moltes coses. Escolta, això ens ha agradat, repetiu, això no tant. Amb les teves valoracions creixerem amb la 6a edició del Canòlic Music. Em sembla fantàstic i segurament que a tothom que ens està escoltant els sembla una idea estupenda que continuïn joves engrescant-se i que puguin transmetre i expressar la fe a través de la música. Home, la fe és per nosaltres un instrument tan important. És que hem d'arribar a la fe, en aquest moment d'increença en què costa que el jove entri a la fe, ens demana més que mai noves eines, nous instruments, i la música és una eina molt gran per arribar als joves. Moltes gràcies, Lluís, per la teva aportació. Sens dubte, ens has deixat molt animats per continuar treballant tots
plegats en aquest projecte que veritablement comporta molta feina, però que el resultat és meravellós. Gràcies a tots vosaltres, especialment als tècnics, presentadors, per la feina que heu fet avui, o ja fa dies que esteu fent, i que ha estat molt bona, i gràcies a vosaltres, perquè sense vosaltres tampoc el Canòlic no és possible. Gràcies. Bona nit, Lluís. Bona nit. Hem sentit el delegat de Joventut. Ell, amb les seves paraules, ens ha d'alguna manera deixat aquesta invitació a continuar participant, a continuar a engrescar-nos. A acomiadar-nos, però abans fins i tot de donar les gràcies, perquè hem de donar les gràcies a molta gent que ha fet possible aquesta retransmissió, sí que els volem fer un petit tastet, potser perquè algú de vosaltres que no ha participat mai d'aquest festival, potser l'any vinent us venen una mica les ganes. Una mica us direm el que queda d'aquest festival. Un festival que no fa encara ni 24 hores que va començar, i que a continuació els assistents ara mateix podran, i de fet ja ho estan fent, podran gaudir d'un sopar D'un sopar, una botifarrada, aquí fora. Ofert per la mateixa organització. I posteriorment hi ha dos espectacles de format molt diferent. Un primer espectacle Companys de viatge. Que han titulat així mateix, Carolina, Companys de viatge, que vol ser com un espectacle amb un format entre concert, audiovisual, de compartir experiències i situacions concretes. Hi participaran Salt 150, el Cor Rock d'Encamp, una formació del país, una formació encampadana de l'Escola de Segona Ensenyança d'Encamp, que no té res a envejar a Gospel Viu i que esperem que algun dia ens pugui participar també d'aquesta Eucaristia. I finalment en Xus Aguilaz, percussionista corporal també. Després d'aquests companys de viatge, Carolina, el darrer concert. El darrer concert torna any rere any, l'Andy Hunter, un clàssic. 3 anys ja. Ja 3 anys, fixa't-hi, Fito, sembla que fos ahir. Andy Hunter és sempre incondicional al nostre concert. Una cosa molt interessant també del Canòlic Music, de la família del Canòlic Music, i és que els cantants, en aquest cas per exemple l'Andy Hunter o Salt 150, l'Álvaro Fraile que ens ha repetit, l'Álvaro Fraile va venir a la primera de les edicions, una edició que vam fer el juny, però que va fer un fred terrible. Sí, recordo que estàvem a la plaça de la Germandat. I us deia, l'Andy Hunter o qualsevol altre grup o cantants, no només és aquest espectacle, aquest poder oferir la seva música, sinó també tot el que es viu amb grups, persones que són acompanyades, que visiten el país, que són anats a buscar a l'aeroport, tornats, voluntaris que fan aquesta feina desinteressada i que els cantants, els grups, queden encantadíssims d'aquesta organització. Sí, de fet volen tornar. Ja feia temps que Álvaro Fraile, anecdòticament, que ens havia comentat a veure si tornem un altre any. És important tenir en compte que tots aquells que vulguin anar participant, també nosaltres conèixer a d'altres grups. Perfecte, Carolina. Doncs això mateix, els agraïm enormement la seva atenció en aquesta transmissió. Som la Carolina i el Fito i hem estat encantats de poder-vos explicar el que ha passat avui amb aquesta carpa del Canòlic Music. Moltes gràcies, bona nit. Bona nit. Fins l'any vinent.